Bon dia. Benvinguts al webinar informatiu d'ajuda a la presentació de la Declaració de Residus Industrials. Soc la Vanessa Calero i durant una hora anem a veure com fer un ADARI a partir de les dades del document de trasllat de residus. Ja sabeu que aquestes sessions es divideixen en dues parts. La primera, que són 3 quarts d'hora, en el que expliquem els conceptes i fem un ADARI, i el darrer quart d'hora en el que contestarem a les preguntes que esteu fent pel xat. Doncs comencem. Anem a veure qui ha de presentar la declaració, les responsabilitats, els conceptes bàsics, tipus de declaracions i terminis de presentació, procediments per fer l'ADARI, requisits per poder accedir a l'SDR i fer la declaració, farem SDR i DARI pas a pas, repassarem la informació d'interès, comentarem les vies de contacte i al darrer quart d'hora passarem al torn de preguntes. Qui ha de presentar la declaració? Doncs han de presentar la Declaració Anual de Residus Industrials, també coneguda com a DARI, als productors de residus industrials que tinguin els epígrafs del CCAE, B, C, D o E i estiguin inscrits al Registre de Productors. Anem a veure unes puntualitzacions. Cada empresa té assignat un codi de productor. El format és una P, un guionet, un grup de xifres, un punt i un parell de números més. Aquest és l'identificador que utilitzeu per formalitzar qualsevol documentació de gestió de residus i és propi. Una mateixa empresa pot tenir diferents centres de productors i cadascú tindrà el seu codi productor. Si l'activitat de cadascú és una activitat industrial, caldrà presentar una DARI per cadascú dels centres, d'acord? Cada DARI és independent. Per poder tenir informació també sobre la DARI de gestor, que és la DARI que acaba amb G, de gestor, no la DARI que acaba amb P, de productor. Doncs per obtenir informació de la DARI de gestors podeu trucar al 600 901 747. I ja sabeu que tot aquest material amb el que treballem estarà a la vostra disposició i hi haurà links que estan oberts que us portaran a la informació de la que us estem parlant. En aquest cas, us hem posat un link obert a les preguntes més freqüents. Responsabilitat. És responsabilitat del productor conèixer la gestió final a la que es destinarà el residu. Hi ha dues. Està la valorització, amb la que treballareu amb codis que seran la V baixa i la R, o l'eliminació, que seran els codis T o D. I el productor ha de saber quina és la gestió final del residu. Cal presentar la DARI durant el primer trimestre de cada any. La data límit per productors industrials és el dia 31 de març. Recomanem que la persona que realitzi la declaració anual de residus disposi de tota la documentació, tingui coneixements i tingui una miqueta de formació de base per poder dur a terme aquest tràmit d'una manera correcta i d'una manera àgil. És important que disposeu de tota la documentació necessària, com els fulls de seguiment, les fitxes d'acceptació, perquè pugueu confirmar la informació de les vies de gestió europees. D'acord? I si no les teniu, doncs podeu complementar fàcilment la informació que us pugui mancar. Conceptes bàsics. Per començar una DARI, el primer que haurem de fer és buscar una icona que posa icona nova declaració. I dintre d'aquí podrem triar. Crear una nova declaració a partir de les dades de la declaració que es va presentar l'any passat i que han estat revisades per l'Agència de Residus de Catalunya. L'altra opció és crear una nova declaració a partir de les dades dels documents de trasllat de residus de l'any anterior. I si no cliqueu cap d'aquestes dues, s'obrirà una DARI sense dades, en blanc, per començar des de zero. Anem a repassar també els conceptes bàsics. Una DARI simplificada la fan els productors industrials amb 5 o menys treballadors i demana una miqueta menys d'informació. L'ordinària demana una miqueta més d'informació, és més completa i és per a empreses amb 5 o més treballadors. Els temes de les gestions, important. Valorització en origen són les operacions de regeneració o recuperació de residus fetes en el mateix centre de producció. D'acord? Per això es diu en origen. I treballarem amb els codis V baixa i R.
Pels tractaments, disposició o valorització energètica en origen són les operacions de tractament i disposició de rebuig que es fan en el centre de producció. També s'inclouen les operacions de combustió de residus adreçades a l'aprofitament del poder calorífic. Valorització externa és l'enviament de qualsevol residu a centres externs dedicats específicament a l'aprofitament de residus. Treballem amb els codis B-, R i T62. És externa, d'acord? Enviem els nostres residus fora, ja no ho fem a les nostres instal·lacions. Tenim el tractament i disposició externa, que és la gestió del residu en centres externs dedicats al tractament i disposició del rebuig. Són tractaments fisicoquímics, incineració i disposició controlada i, en general, són gestionats per vies externes que no s'adrecen a l'aprofitament de residus. D'aquí estem parlant dels codis T, D i també inclou la T62. I per últim comentem que l'emmagatzematge en origen també és una gestió. D'acord? I quan parlem d'emmagatzematge en origen són les operacions d'acumulació de residus que es duen a terme en el nostre centre, d'acord? A les nostres instal·lacions. Tipus de declaracions i terminis de presentació. Els productors de residus industrials que han de fer l'adari, segons el decret 93/199, són els que tenen el CCAE continguts en els epígrafs B, C, D i E. Anem a veure els números, que així és molt més esclaridor. Quan parlem d'indústries extractives, són les que pertanyen als epígrafs B i són els CCAEs que van del 0510 al 0990. C. Indústries manufactureres. Els CCAEs van del 1011 al 3320. La D són subministrament d'energia elèctrica, gas, vapor i aire condicionat. I parlem dels CCAEs compresos entre el 3.512 i el 3.530. I finalment la E és el subministrament d'aigua, activitats de sanejament, gestió de residus i descontaminació. I són els CCAEs que van del 3.600 al 3.900. D'acord? Fem un repàs de 3 puntualitzacions importants. El període de presentació és el 31 de març fins al 31 de març. La declaració ordinària és més completa i es fa per més de 5 treballadors i la declaració simplificada demana una miqueta menys d'informació i es fa per 5 o menys treballadors. Procediments per fer l'adari. Com es fa l'adari? Doncs es realitza online, mitjançant el Sistema Documental de Residus, conegut com SDR, que és l'eina informàtica disponible. I podem entrar a través de la pàgina web de l'Agència de Residus o amb aquest link, que és sdr.arc.cat. I entrem directament ja a la pàgina web de l'SDR. Realitzar l'adari no té cost. L'adari és gratuïta. Una altra cosa és que contracteu una empresa i us cobri, perquè l'empresa us està donant un servei. Però si la feu vosaltres a través de l'SDR, no té cost. Les dades administratives només s'han de posar la primera vegada que es fa l'adari. Els anys següents només cal actualitzar les dades de gestió de residus. I des de l'ARC oferim un servei de suport telefònic i electrònic per fer aquesta tramitació. L'atenció telefònica la podeu trobar al telèfon 695 668 698 i és de 9 a 16 i al febrer i al març estem fins les 17. El correu electrònic per a consultes específiques per a declaracions de productors és el suport.darip, acabat en P, perquè és la de productors, .arc@gencat.cat. I després tenim un correu electrònic per a consultes generals sobre la declaració de productors i de gestors i és dari.arc@gencat.cat. Requisits per poder accedir a l'SDR i fer la declaració. Cal disposar del codi productor, que és el codi P, per operar a l'SDR. En el moment en què ens envien el codi productor, perquè ens hem donat d'alta, ens adjunten l'usuari i la contrasenya per poder entrar. El tràmit d'obtenció del codi productor es fa a través de l'SDR i només s'ha de fer la primera vegada que es vol accedir al sistema, a l'SDR. A partir d'aquí vosaltres ja teniu el vostre codi productor.
Cada centre de productor o cada establiment, com hem comentat abans, ha de disposar un codi productor per fer la seva pròpia DARI. Les DARI són independents. En el cas de disposar d'un codi IP, ja estareu donats d'alta. No cal que us torneu a donar d'alta una altra vegada. I a totes les declaracions de residus cal posar tots els residus generats, siguin perillosos o no perillosos. Accedim al tràmit. Aquí veieu la portada de l'SDR. Hem d'entrar amb sdr.arc.cat, posem el nostre usuari, la nostra contrasenya i seleccionem accedir. Un detall important, desactiveu el bloquejador de finestretes emergents o pop-ups abans de començar el tràmit per poder visualitzar els avisos correctament. S'obren pestanyes emergents. És possible que si les teniu bloquejades, doncs no veieu tota la informació. Així que abans de començar, feu una repassada a com teniu l'estat dels pop-ups. Anem a fer un repàs ara de les icones que ens ajudaran a presentar la DARI. Són aquestes icones que teniu aquí en els marges, quan entrem ja dintre a fer la declaració, i són les que realment ens ajuden a portar endavant la declaració. La primera i la més important és el foli amb el puntet, que és icona nova declaració, i és per iniciar una nova declaració. L'hem de picar sí o sí per poder donar pas al nostre tràmit. Després tenim icona obrir declaració, que és la carpeta que tenim al costat, i és per obrir les declaracions ja existents. Amb la icona cancel·lar declaració podem cancel·lar la declaració que encara no hem presentat. I amb aquesta icona de duplicar declaració podem duplicar la icona de l'any anterior, podem modificar-la i la podem tornar a presentar. Tenim ara la icona de convertir declaració, que ens dona la possibilitat de convertir una DARI simplificada en una ordinària o a l'inrevés. La següent que tenim és icona imprimir declaració, per si necessiteu una còpia en paper, per si us les demanen, doncs simplement heu d'anar a aquesta icona que té una impressora amb un foli i un punt al mig. Amb la icona d'exportar declaració, jo crec que és una icona molt important i molt útil, ens transporta les dades a un Excel, per si voleu filtrar, per si voleu fer anàlisis, doncs amb això ens transforma totes les dades en un Excel per poder treballar. I després tenim icona imprimir resum. No ens imprimeix la declaració completa, sinó que ens imprimeix un resum amb les dades més importants. Les dues últimes, aquestes que tenim aquí, el sobre amb el puntet a dalt ens ajuda a presentar la declaració. És una icona bàsica, com veurem més endavant. Sempre que hem de presentar la declaració a l'Agència de Residus ho fem a través d'icona presentar declaració. I amb la icona del costat, que és la icona de consultar correccions, podem veure les correccions fetes per l'ARC. Passem ara a fer un repasset a aquestes tres icones que tenim en el marge esquerre. A l'iniciar la DARI hi haurà molts comandaments, ja els veurem, amb els que necessitarem crear una nova fitxa. Doncs ho fem amb aquesta icona nova fitxa. La icona obrir fitxa ens permet obrir qualsevol tipus de fitxa que ja hagin creat, consultar-la i podem modificar-la, sempre que estigui creada. I, igual que creem fitxa, doncs les podem eliminar amb la icona d'eliminar fitxa. I aquestes dues últimes icones que tenim aquí al costat, que és l'interrogació i les passes petitones, són superimportants, teniu-les molt en compte. Aquesta d'ajuda és una guia que ens ajuda a completar la declaració i la tenim aquí dintre, no hem de sortir i no hem de buscar a cap altre lloc, sinó que aquí ja tenim una guia molt completa i després aquesta que posa passos a seguir podem consultar tot el procés pas a pas per elaborar la DARI. Comentem abans de començar la DARI alguns aspectes importants. Sabeu que quan se'ns obre la declaració de residus hi ha apartats en els que si cliquem dues vegades i se'ns obre una fitxa ja podem treballar, ja podem introduir informació, però hi ha altres que ens haurem d'anar a icona nova fitxa per crear una de nova. Els apartats que podem seleccionar i omplir directament són els d'empresa, centre de producció,
consum energètic, que només ens els demana a la DARI ordinària, i observacions generals. En els que sí que haurem de generar una nova fitxa són els d'activitat industrial, processos industrials, matèries primeres, béns produïts i distribuïts i després la fitxa del residu i la fitxa de la seva gestió. Recordeu que s'ha de generar una nova fitxa per cada residu i cada fitxa de residu ha de tenir després la fitxa de la seva gestió. Si no, no ens deixarà presentar la DARI. Després, el tema del consum energètic a la simplificada ja no el demana i a l'ordinària és opcional. Què vol dir això? Doncs que si teniu les dades, que si podeu revisar les factures i podeu omplir aquest apartat, doncs per nosaltres és una informació molt valuosa. Però aquest any no les teniu, es pot presentar la DARI sense dades. I després que tingueu en compte que s'ha modificat la CCPA 2014, que és la classificació catalana. Abans tenia 8 dígits, ara es regeix per la classificació de productes per activitat de caràcter estatal i en té 6. És molt probable que el número sigui molt semblant o gairebé igual, però no té 8 xifres, ara en té 6. Important, per conèixer la gestió del residu que declareu. Ho hem vist abans, hi ha la valorització en origen, el tractament i disposició externa, la valorització externa que haureu de tenir en compte si teniu un codi R o una T62, el subproducte i tractament i disposició externa en el que heu de marcar si teniu unes vies de gestions europees equivalent a una D. I després tingueu en compte que l'emmagatzematge en origen també és una gestió. Hi ha hagut canvis a les vies de gestió. Us deixem aquest link que està obert perquè pugueu entrar, cliqueu directament a classificació d'operacions de tractament i podeu veure les modificacions i les actualitzacions. Tingueu en compte que la codificació catalana contempla els codis T de tractament i B baixa de valorització, però l'europea contempla la mateixa estructura però utilitza els codis R per recovery o recuperació i D de disposal per disposició. Aleshores, si vosaltres feu la gestió de valorització, l'equivalència correspon a la codificació R. Per tant, la B baixa és igual a R. En canvi, si fem una gestió de tractament, l'equivalència correspon a la codificació D. Per tant, estarem treballant amb els codis T, que és igual a D. Per començar el procés, amb una nova DARI, doncs hem d'entrar a l'SDR, ens n'hem d'anar a la paperareta verda que posa residus i en aquest menú aquí, que ens s'obre a mà esquerra, ens hem d'anar a declaració de residus i fer declaració. Una vegada estem aquí dintre, la primera icona, que és molt important, icona nova declaració. I ja tenim la primera pantalla per fer el primer pas per començar. Ens sortirà la identificació, el nostre codi del centre de productor, repassem que el número de treballadors sigui correcte. Recordeu, les DARI simplificades van de 1 a 5 treballadors i l'ordinària són de més de 5. Nosaltres hem posat 10 perquè l'ordinària demana una miqueta més d'informació. Així tocarem tots els aspectes d'una declaració de residus industrials. Comprovem que el nom de l'empresa també és correcte i ara aquí hem d'indicar si cal mantenir la confidencialitat de les dades referents als processos industrials. Això té a veure amb les vostres dades. Nosaltres us recomanem que sí, que indiqueu que cal mantenir la confidencialitat i una motivació, per exemple, vosaltres podeu posar la que vosaltres considereu, però una seria que són dades privades. Al ser dades vostres privades, doncs voleu que hi hagi una confidencialitat. Molt bé. Dades a partir de les quals es crearà una nova declaració. Si no marquem cap d'aquestes dues, es crearà una declaració sense dades. Molt bé. L'altra opció, crear una nova declaració a partir de les dades de la declaració que es va presentar l'any passat i que han estat revisades per l'Agència de Residus de Catalunya. En aquest webinar tampoc triarem aquesta. Perfecte. En aquest webinar farem aquesta tercera, que és crear una nova declaració a partir de les dades dels documents de trasllat de residus de l'any anterior. Li donem aquí. Ha seleccionat fer una declaració a partir de les dades de documents de trasllat de residus, li donem a acceptar i ja se'ns ha obert tota aquesta DARI. D'acord? Aquesta DARI
realment és la manera més pràctica i més senzilla gairebé de poder presentar una declaració de residus, perquè agafarà totes les dades de trasllat i les col·locarà aquí. I nosaltres l'únic que hem de fer és confirmar les quantitats, confirmar les gestions. Però d'entrada se'ns obre un esborrany amb una DARI més o menys ja muntada. Per això és tan important tenir les dades dintre de l'SDR, perquè després, quan arriba aquest moment de presentar la declaració de residus, doncs és molt més senzilla fer-la d'aquesta manera. Molt bé. Doncs anem a veure. Cliquem 2 vegades aquí a Empresa per confirmar que tot és correcte. Mirem les dades. Ens sembla que tot és correcte, veritat? Doncs li donem a l'OK. Però ens surt un missatget. El camp correu electrònic ha de ser d'una adreça de correu electrònic. Mirem i realment el format no era d'una adreça de correu electrònic. Posem el format correcte, li donem a gravar i tornem a obrir Empresa i les dades se'ns han actualitzat. Molt bé. Seguim amb el centre de producció. Fem el mateix. Obrim i aquí hem d'actualitzar les dades. Número de treballadors del centre, doncs posarem que som 300, per exemple. Número d'empleats del procés productiu, nosaltres vam posar 204, doncs confirmem que són 204 o actualitzem. Els números d'empleats del procés productiu sempre seran menys que els números dels treballadors del centre. D'acord? El procés productiu és sempre els que entren dintre del procés productiu d'això que estem parlant, d'aquesta gestió de residus. I després també actualitzem els dies treballat. Compteu els dies que obre la vostra empresa, anuals, i ho poseu aquí. Nosaltres posarem 300. Vigileu perquè aquí hi ha un petit xec que heu de marcar si l'empresa està de baixa o sense activitat. Si no, no cal marcar-lo, però si esteu de baixa o sense activitat és molt important que indiqueu aquí el xec. Una vegada tenim tot actualitzat, li tornem a donar el clic. Entrem i realment ja tenim totes les dades actualitzades. Perfecte. Doncs podem seguir amb les activitats del centre de producció. Ens col·loquem a sobre, li donem 2 vegades i veiem 2 coses, que no se'n sobra cap fitxa i que a sota d'activitats del centre de producció no hi ha informació, amb el que hem de crear una fitxa. Si a vosaltres us surt, estarà penjada, estarà sota d'activitats del centre de producció. Recordeu sempre tenir això en un mes, en un menys, perquè si hi ha un mes hi haurà més informació que no esteu veient, d'acord? Sempre que hi hagi un menys. I aquí, si teniu la fitxa, la cliqueu i confirmeu que la informació és correcta i si no, fem com ara, ho marquem en blau i ens en anem a icona nova fitxa. I aquí hem de posar la nostra activitat. D'acord? Ho busquem per famílies. Jo tinc la família 17, 21, 11, que seria fabricació de paper i cartró ondulat, fabricació d'envasos i embalatges de paper i cartró. D'acord? Marco aquí perquè és la meva activitat principal i li dono el xec. I com us deia abans, penjat d'aquí, sempre que tinguem almenys, penjat d'aquí, ja tenim una fitxa amb l'activitat del centre de producció. Si hi ha més d'una activitat del centre de producció, doncs hi haurà més d'una fitxa. D'acord? La tornem a obrir per comprovar que ha quedat gravada i és correcta i ja està. I amb això passem a la següent. Consum energètic, li donem 2 vegades i se'n sobra. Perfecte, doncs tenim aquí la informació. El consum energètic en aquest cas ens l'està demanant perquè és una DARI ordinària. A les simplificades ja no surt i a l'ordinària és voluntària, és a dir, si disposeu d'aquestes dades, si podeu anar a mirar-ho a la factura i ens ho podeu indicar, doncs és una dada que nosaltres agraïm molt, comptar amb ella. Si no, aquest any es podria presentar sense tenir les dades posades o actualitzades. Molt bé, seguim. Observacions generals. Aquest apartat és molt important perquè aquí ens podeu indicar qualsevol informació que creieu que pot sumar, que pot ajudar el tècnic de l'agència a corregir la DARI. Per exemple, una DARI es pot presentar sense residus. Hi ha hagut un any que no heu tingut activitat, pel motiu que sigui, i una DARI es pot presentar sense residus. Aquí ens heu de posar el motiu pel què no hi ha residus, perquè heu tingut tancat, perquè
el que sigui, aquí ens ho poseu. Aleshores, a l'hora de presentar l'ADARI, el sistema detectarà que no hi ha residus, però us està avisant, us dirà no hi ha residus declarats, però vosaltres li doneu l'ok i podeu tirar endavant. Sempre recordeu que el motiu ens el poseu aquí a observacions generals. D'acord? Ens podeu posar aquesta informació sobre residus o qualsevol altra que creieu que pot ajudar a la correcció de l'ADARI que esteu presentant. Molt bé, doncs anem ara amb els processos industrials. En aquest cas, el nostre procés industrial posa procés no especificat 0 hores, doncs tenim l'oportunitat d'afegir informació valuosa per l'ADARI i actualitzar les nostres dades. Nosaltres fem l'activitat del centre de producció, per exemple, hem posat la 1721, que és la fabricació de paper i cartró, doncs aquí en els processos industrials traurem lo de procés no especificat i podem posar també fabricació de capses de cartró. I a les hores anuals calculeu les hores que està oberta la vostra empresa i ho poseu aquí. I aquí a la descripció detallada copiem el que hem posat, fabricació de capses de cartró, i posarem de diferents mides, que ho he escrit en majúscula, anem a fer-ho bé, i posem que és per packaging. Ho tindrem tot actualitzat, li donem a l'ok i ja se'ns ha quedat gravat de manera correcta amb la informació que ens pertoca. Veiem que les primeres matèries i els béns produïts doncs, també es poden optimitzar. Un truc per poder buscar el codi de les primeres matèries i els béns produïts és que us podeu fixar en el codi d'activitat industrial que heu posat. En el nostre cas, ens fixarem que és el 1721 i actualitzarem les primeres matèries. Ens en anem aquí. Jo, en el meu cas, busco la família 17, que són paper i productes de paper. La meva primera matèria és el 17, 21, 11. Per què? Perquè la meva primera matèria és paper ondulat amb bobines o amb fulles. Aleshores, anem a fer la descripció del declarant, copiem, enganxem i aquí posarem de diferents mides, que és una informació relativa a aquesta primera matèria. Quan obriu la fitxa us sortirà una quantitat en vermell, aquesta és la quantitat que vau declarar l'any passat, doncs nosaltres aquest any posem la quantitat real. D'acord? En aquest cas nosaltres posem 60. Hem d'indicar si és un subproducte o no, si posem que no, no hem d'omplir les dades del proveïdor, però si posem que és un subproducte, veurem que ja se'n sobra per poder posar el nom, el NIF, l'adreça de les dades del proveïdor, en el cas que sigui un subproducte. I aquí haureu de marcar matèria secundària de reciclatge deriva d'un residu valoritzat, si sí o si no. Si marquem sí, doncs també hem d'indicar la quantitat en tones. Li donem a l'ok i ja veiem que la primera matèria és totalment coherent amb l'activitat del centre de productor, se'ns ha quedat gravat i està actualitzat. I amb els béns produïts, doncs fem el mateix. L'obrim, busquem un ben produït, en aquest cas jo dic que produeixo capses de cartró, me'n vaig a la família 17, que és la meva, 1721, paper i cartró, i en aquest cas triarem caixes de paper o cartró ondulat. Per què? Perquè és el bé que jo produeixo, és el que fabrica el meu centre productor. Tornem a copiar aquí, enganxem, i en aquest cas posarem que és per packaging. Actualitzem la quantitat anual, posem 70 i li donem el xec. I ja se'ns ha quedat gravat una altra vegada el tema dels béns produïts. I veieu que tot és coherent i encaixa. 1721, 1721 i els codis que pertanyen a la primera matèria i com a bé produït. Recordeu, la primera matèria és el que compreu per produir. D'acord? I els béns produïts és què fabriqueu, què veneu, què fa el vostre centre productor. Molt bé, anem a fer una ullada ara al tema dels residus. Veiem una sèrie de residus que ja ens ha preparat aquí en l'esborrany
i són totes les dades dels documents de trasllat de la gestió de residus que hem fet durant l'any passat, que ens ho ha volcat aquí. Què hem de fer nosaltres ara? Doncs nosaltres hauríem d'entrar a cada fitxa, confirmar les dades i sobretot confirmar la quantitat, perquè el sistema ha anat calculant amb tots els documents de trasllat que estan tancats. D'acord? Si hi ha algun document que encara ha quedat obert, no quedarà aquí reflectit. Aleshores nosaltres ho podem modificar. Anem a veure-ho. Primer pas important, primer detall, tot amb menys, perquè així estarem veient tota la quantitat d'informació i totes les dades que hem de modificar. És molt més fàcil que no se'ns oblidi res si tenim tots els menys aquí davant. D'acord? Ho tenim tot obert. Doncs, per exemple, entrem a la fitxa de la gestió del residu de llots de rentatge. En aquest cas, a vosaltres no us sortirà. No ho veieu aquí, però a vosaltres us sortirà aquí una xifra vermella. Aquesta xifra vermella és la que ha calculat el sistema, l'SDR. D'acord? Si tota la documentació està tancada, ha de coincidir amb la xifra del productor. Aleshores, aquesta xifra que teniu aquí l'heu de traspassar aquí com a xifra final. D'acord? Aquí imaginarem que en vermell ens ha sortit 64,14, doncs jo aquí torno a posar 64,14. D'acord? Faig una ullada que el codi de gestor i les vies de tractament coincideixin i li dono el xec. I ja em quedarà actualitzada. Fem el mateix amb la gestió del residu dels envasos que contenen restes i substàncies perilloses. Obrim, recordeu, aquí ens sortiria la quantitat de 13,80. L'actualitzem, primer comprovem que sigui correcte i si ens encaixa l'actualitzem, mirem que tota la informació sigui coherent i sigui real i li donem el xec. Fem el mateix amb grans aparells amb components perillosos. Recordeu, aquí us sortirà una xifra en vermell, comproveu i si coincideix amb la vostra, la poseu i donem a l'OK. Amb el tema de bateries de plom seria tot igual, Recordeu que aquí no surt, però tindreu una xifra en vermell, calculeu i confirmeu. Anem a veure, per exemple, aquí ens posaria una quantitat de 12 tones, però nosaltres hem calculat i no ens dona exactament el mateix. Per què pot ser? Com hem comentat abans, el sistema ha volcat tota la documentació que està tancada, però potser hi ha algun procés que encara es manté obert. Aleshores, aquí si ens posés 12, la quantitat de 12, nosaltres podríem posar la quantitat que ens surt a nosaltres real, 14 tones, per exemple, la canviem, i a l'apartat d'observacions generals, aquí, us en recordeu? Ens indiqueu aquesta petita modificació, d'acord? Que el sistema havia calculat 12 tones, però vosaltres heu calculat i són 14 i heu comprovat que realment potser hi havia alguna documentació que no s'havia tancat o que hi havia algun procés que no estava finalitzat. Molt bé. Aquest és el que hem canviat, se'ns ha canviat la quantitat. I per últim, tenim aquest paper cartró, veieu que hi ha dues gestions. Doncs hem de confirmar i hem de canviar les dues gestions. Aquí ens posaria 4,50, nosaltres posem el 4,50, li donem a l'OK, i en aquesta altra, perquè segurament té un altre gestor i altres vies de gestió, també. Aquí ens sortiria 5, ho hem calculat, a nosaltres també ens surt 5, confirmem i li donem el xec. D'acord? I ara, si veieu, ja tenim una DARI completa, coherent, amb dades reals i actualitzades. I ara només ens falta veure com la presentem. Hem de buscar la icona que té un sobre amb un punt al mig que posa icona presentar declaració. És aquesta d'aquí, és la que ja havíem comentat abans, i li donem. Aleshores ens diu, aquí com ja sabeu que estem en l'entorn test per fer aquesta webinar informativa, doncs aquí ens diu que ja existeix una declaració presentada. Voleu presentar i substituir-la? Doncs li diem que sí. Aleshores ens surt això. Això és el comprovant
conforme vosaltres heu presentat la vostra declaració de residus. D'acord? Nosaltres us recomanem que la guardeu. D'acord? Si aneu aquí a imprimir, segurament la vostra impressora us dona una opció que podeu guardar-la com a PDF. Doncs és una molt bona opció. Si no us va bé guardar-la o imprimir-la ara, doncs el que podeu fer és sempre podeu tornar a la DARI que heu presentat, li torneu a donar al botó presentar declaració i us tornarà a sortir aquest comprovant. D'acord? Si hi ha dades que no són correctes, a l'hora de presentar la declaració també ens surt com una finestreta amb unes notificacions vermelles. Amb aquestes notificacions ens estan dient quines dades hem de corregir per poder presentar la DARI d'una manera correcta. Només hem de clicar a sobre, fer les modificacions que ens indiquin o posar les dades que siguin correctes i tornar-la a presentar. Aleshores es presentarà i podrem obtenir aquest justificant que tenim aquí. D'acord? Doncs molt bé, anem a seguir amb una miqueta més d'informació. Anem a parlar breument de la memòria anual de residus de perillosos perquè no s'han de confondre els tràmits. No és el mateix que la DARI i en cap cas s'han de presentar la DARI i la memòria alhora. Haurem de veure si hem de fer la DARI, hem de fer una memòria o no hem de presentar cap documentació. Han de fer la DARI els productors de residus industrials que tinguin els epígrafs del CCAE compresos en el B, el C, el D i l'E. Al principi d'aquesta sessió hem parlat de la numeració, ho podeu comprovar. Aquests productors han de fer la DARI independentment dels tipus de residus que produeixin, siguin perillosos o no, perquè la DARI va per l'epígraf del CCAE. Aleshores, la memòria anual de residus perillosos l'han de fer els productors de residus perillosos independentment si són industrials o no i amb qualsevol CCAE. I l'han de fer si no han fet la DARI perquè no els hi ha correspost per CCAE o si no tenen els documents de trasllat de residus informatitzats. I això què vol dir? Que no tenen la informació dels documents de trasllat dintre de l'SDR o dintre de l'ESIR. Aquí us hem posat un enllaç obert perquè pugueu consultar tota la informació relativa a la memòria anual de residus perillosos. Tingueu en compte també la gestió dels residus biosanitaris o citotòxics. Es porten des del Departament de Salut, no es tramiten a través de l'ARC ni a través de l'SDR, perquè tenen una normativa específica de salut. I és el Departament de Salut qui les recepciona a través del canal Empresa. Us deixem un link obert aquí perquè podeu accedir al canal Empresa si heu de presentar el tràmit. Com a informació d'interès, tota la informació, tot el material que s'ha anat creant, tots els tutorials, els podeu trobar a la web de l'Agència de Residus de Catalunya. Us deixem 2 enllaços de YouTube a una DARI simplificada i una DARI ordinària. També us facilitem la documentació d'ajuda per a la declaració de residus i l'últim enllaç és una guia sobre la codificació de les vies de gestió. Per últim, repassem les vies de contacte. L'atenció telefònica de suport a la DARI la trobareu al telèfon 695 668 698 de 9 a 4 i durant febrer i març l'atenció s'allarga fins les 5. Tenim un correu electrònic per a consultes específiques de declaracions de productors, que és suportdarip, amb P de productor, .arc@gencat.cat i dari.arc@gencat.cat. I després us passem el correu i el telèfon per fer consultes de suport tecnològic de l'SDR. El correu és suport_, vigileu perquè no es veu, arc@osia.com. Osia és l'empresa que porta el suport tecnològic de l'SDR. I si no, teniu el telèfon 93 214 20 00. Vist tot això, passem ara a respondre les vostres preguntes. Comencem. No recordo el meu usuari i la meva contrasenya. Doncs és perfecte perquè ho podem veure aquí. Ens anem a la pàgina de l'SDR, a l'àrea d'usuaris. Com no tenim usuari ni contrasenya, no podem accedir. Així que li donem a "Has oblidat les teves claus d'accés".
Aquesta pantalleta en vermell vosaltres no veureu, perquè és com el format test de l'SDR amb el que jo estic fent aquesta webinar informativa, però la pantalleta de baix sí. I posa, des d'aquesta pantalla podeu recuperar les claus d'accés al sistema, codi d'usuari i contrasenya. Introduïu el vostre codi d'usuari o l'adreça de correu electrònic que vau posar a l'alta. D'acord? Ho poseu aquí, codi d'usuari o correu electrònic. Que no us en recordeu o no esteu segurs d'aquestes dades, baixem a la segona opció, que tenim dues opcions. Si no se'n recorda del codi d'usuari o creu que no en disposa, pot tramitar una nova alta d'usuari i li donem aquí. Escollim el perfil del que volem recuperar les claus d'accés, jo en aquest cas li poso que és productor, i el que haurem de fer ara és omplir les dades i afegir, amb aquest botó afegir, aquesta informació que ens està demanant. D'acord? Una vegada ho tenim, li donem a enviar i aleshores rebrem les claus actualitzades per poder entrar al sistema. Seguim. Si tinc residus perillosos, he de presentar la memòria de residus? Vale, d'acord. O s'ha de presentar la DARI o s'ha de presentar la memòria de residus o cap de les dues. Les dues a la vegada, no. S'ha de fer un tràmit o s'ha de fer un altre. Aleshores, si tinc residus perillosos, he de presentar la memòria, han de fer la memòria anual de residus perillosos als productors de residus perillosos, independentment de si són industrials o no, i amb qualsevol CCAE, si no han fet la DARI, perquè no els hi pertanyia per CCAE, o si no tenen els documents de trasllat informatitzats. Això què vol dir? Si no tenen tota la documentació dintre de l'SDR o dintre de l'ESIR. D'acord? Si no tenen aquestes dues accions fetes, s'haurien de plantejar si fer la memòria de residus perillosos. De fet, s'hauria de fer la memòria de residus perillosos. Seguim. Aquest any no em surten les dades del transportista. És correcte. Han desaparegut al camp de transportista a les DARIs ordinàries i també a les simplificades. No és un error vostre i no és que us hagueu oblidat. Simplement les dades del transportista ja no es demanen. És correcte. Molt bé, anem a un altre del consum energètic. El consum energètic no em surt en exportar la meva DARI simplificada. És obligatori en l'ordinària. El camp de consum d'energètic a les simplificades ha desaparegut. No es pregunta. A les ordinàries surt, però de moment és voluntari. O sigui, nosaltres agraïm molt que ens poseu aquestes dades, és simplement mirar les factures i omplir-lo, però si no les disposeu, aquest any la DARI es pot presentar sense dades energètiques. A les ordinàries, d'acord? A les simplificades no les demana. Anem a la darrera pregunta. Veig que la codificació de matèries primeres i béns produïts ha canviat respecte fa 2 anys. És correcte? És correcte. Al principi aquesta codificació tenia 8 xifres, ara us trobeu que té 6. S'assembla molt, però té 6 xifres. És correcte i no esteu equivocats. És així. Doncs molt bé, una altra vegada us agraeixo que hagueu estat amb mi aquesta estoneta. Espero que tota la informació que us he donat serveixi per presentar una DARI d'una manera àgil i correcta i espero que ens veiem molt aviat. Gràcies de nou.